Avui farem uns musclos amb nata. Necessitem musclos, millor que siguin frescos, nata de cuinar, ceba, vi blanc, sal, oli, pebre, llimona, llorer i nou moscada. Netegem molt bé els musclos. Posem en una cassola una mica d'aigua, la llimona, el llorer i els musclos. Tapem i ho fem cuinar a foc alt fins que s'obrin. Els deixem refredar, colem i guardem l'aigua de cocció. Traiem una part de les closques dels musclos. Tallem la ceba a rodelles ben primes. La cuinem a foc moderat amb una miqueta d'oli uns 5 minuts. Afegim el vi i cuinem uns 3 minuts més. Incorporem la nata, el pebre, la nou moscada i cuinem a foc moderat uns 10 minuts. Afegim una mica de l'aigua de cocció colada i els musclos. Ho fem coure a foc suau uns 10 minuts més. Ha de quedar una salsa clareta. Ho deixem reposar una estona i servim amb una mica de julivert picat. Per sucar i pa! Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like. Gràcies i fins aviat!